Bona tarda a tothom. No som una sabionda. Per què estàs tirat cap aquí? Per sortir de No, sorpresa. has d'entrar. Som la sabionda! Un brindis, escolta, per començar. Sabionda! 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 Bona tarda a tothom. Estic acompanyada del nostre estimadíssim Ferran Massaganyes, que ha vingut al seu planeta a fer-nos companyia avui. Pues sí, perquè En un dia molt important. res millor fet, també t'ho diré, escolta. Sí, no, escolta. Sí, bueno. Com cada 8 de març, jo ara començo amb la meva merda, vale? No, tu fes, jo t'escolto, guapa. Vale, molt bé, espera. Primer, una copeta. Ai, gracias. Molt bé, ja he begut. Ahora, dale. Cada 8 de marzo afloran los sentimientos en los corazones de las personas con una identidad muy concreta. El hombre blanco heterosexual, que se siente amenazado por la celebración un día al año de los derechos laborales de la mujer. Pero no os preocupéis, porque vosotros también tenéis vuestro propio día, que fue ayer concretamente. Tú me consideras un hombre blanco heterosexual. Yo soy un extraterrestre, guapa. Bueno, yo te miraba a ti para buscar complicidad, no porque lo seas. Una cosa que dic, filla, escolta. No he assumido nada. El Dia de l'Home se celebra el 19 de novembre. Què passa ahí? Els seus objectius principals són abordar temes de salut masculina de totes les edats, ressaltar el rol positiu i les contribucions que els homes fan diàriament, com tothom sap, tant a la seva comunitat com a la societat, promoure la igualtat de gènere, fomentant la no discriminació als homes. Vale. I celebrar la masculinitat. Ara, endevineu, quina masculinitat? Quina és la masculinitat a celebrar? Jo, filla, és que no m'ho preguntis a mi, que m'estàs mirant a mi tota l'estona, filla meva, i jo no sé donar respostes. A mi Com que no tens respostes? Però si ets vident... Los horóscopos, però no em preguntis de certes altres coses que jo no tinc ni puta idea. És que, Rocío, m'estàs pagant per una cosa que no te sé fer. No t'estic pagant. Bueno, no sé, vau aplaudir ahir els homes? Tu vas aplaudir els homes ahir? Jo aplaudeixo cada dia. Per què aplaudeixes tu cada dia? Perquè és un ritual, filla meva, tu aplaudeixes, tu despertes i aplaudeixes, així. No aplaudías a los sanitarios i igualment, la puta mierda, pues aplaudete a ti misma al espejo, clar que sí, guapa, escolta. No sé, però no s'ha dit res maco pel carrer, que això ho fan també molt ells el dia a dia, durant la resta de l'any a nosaltres. Dir coses maques així al carrer. Pues estigues contenta, no? Si et diuen coses maques, pues escolta, pues estupenda. A mi no em diuen res maco, ja m'agradaria, escolta. Bueno, aquest dia fou establert el 1992 per Thomas Auster, no sé com es diu aquest home, però bueno. Thomas Ostres. Estarà ja muerto, supongo. Si no, pues mira... Home, Perdó, que és el vostre dia, us he de tractar amb respecte, és veritat. Professor de la Universitat de Missouri, Kansas, i posteriorment popularitzat mundialment des de l'any 1999. Popularitzat, bueno, entre cometes, perquè per sort, encara no ho celebrem. Clar, que popularitzat per aquí. Pues yo qué sé, chico. Lo que dice la Wikipedia. Neptú. A mi se va esto. I quins són els punts d'aquest dia? Pues jo ara mateix us dic. El punt número 1. Promoure models masculins positius. No solament estels de cinema i esportistes. Estrelles de cinema, senyor de la Wikipedia. És independentista. És tonto. I esportistes, sinó també homes de la vida quotidiana, de classe treballadora, que viuen vides dignes i honrades. També em sembla molt a suposar que la gent del cinema i de l'esport no viuen vides dignes, no sé, però bueno. Són drogadictes. Tots. Molt bé. Punt 2. Celebrar les contribucions positives dels homes a la societat, a la comunitat, a la família, al matrimoni, a cuidar dels nens i al medi ambient. Hi ha una cosa que a mi em fa molta ràbia, que em passa molt, quan estem típico vídeo de internet de un padre haciendo reír a su hijo y todo el mundo, ¡ay, qué padrazo, madre mía, wow, a tope, así, bien! Y siempre pienso, esto que se dice también de padrazo, que digo, nunca he visto ninguna publicación donde se diga madraza. No se dice eso. Jo el que t'he de dir, que jo estic d'acord amb el que t'estàs dient, però el del medi ambient, què vol dir això del medi ambient? Jo què sé. O sigui, pel fet de ser un home i ja estàs aquí abraçant sequoies, o què passa? Jo què sé, pues ho celebrem. Si abraces un arbre, ho celebrem, perquè és el teu puto dia, el dia de l'home. Pues toma tu medalla, escolta, saps el que t'ho vull dir? Punt número 3. Aplausos. Centrar-se en la salut i el benestar dels homes, en el social, emocional, físic i espiritual. Espiritual, sobretot. Bueno, si sou escorpins diaris, us em caieu com el puto cul, o sigui que la merda de la vostra salut.
Punt número 4. Posar en relleu la discriminació contra els homes a les àrees de servei social, a les actituds i expectatives socials i la legislació. Però aquí no entenc. Falten no sé. exemples, Rocío, aquí. Està incomplet, això. Ja. El dia dels homes és inútil, potser, no sé. Si fos en una altra clau, una mica més encaminada a altres problemes, però bueno. Avui parlem de vosaltres. De vosaltres, exacte, com ningú parla mai. Parlem del falocentrisme. En la 10ª edición de Breaking News informamos desde la tierra natal de Aitana, Sant Climent de Llobregat. Què fa gràcia això? Perquè Sant Climent de Llobregat no té cap mena de pantocràtor, saps el que te vull dir? Vale, es igual. Alberto comparte su experiencia traumática con preocupación. Gracias, y gracias a vuestro gran cuerpo de policía por ser tan comprensibles y multarme por saltarme el confinamiento. Solo espero que esto ayude a pagar al menos PCRs. ¿Qué profesionales? Pues nada, ¿alguien puede decirme de cuánto son las sanciones? He oído que van de 100 a 3.000 euros. Pues així és que no l'han multat, no? Pues, bueno, no ha rebut Home, la notificació. si t'han multat per saltar el confinament i no saps el que t'han multat, no t'han multat. Saps el que t'ho vull dir? Jo és que no sé com funciona, perquè com no me'l salto... Ets imbècil. Mari li diu, pues 601 euros, més o menys, hazte la idea. Ángel hace una pregunta muy lógica. ¿Por qué te han multado por saltarte el toque de queda? Qué extraño. Perquè toma un viu. No sé. Oscar nos dice, si todos lo respetamos y tú te lo saltas y te multan, solo se me ocurre un comentario. ¡Jódete! Pero con respeto. I té un me gusta, escolta. Bueno, y más que Aquest, de aquell he de dedicar que és Escorpio o Capricorn. El Capricorn, aquest que diga a la regla. ¿Podrías decir en plan de qué horóscopo es cada uno? Sí, pero me equivocaré, pero bueno, tampoco saben, ¿no? Siguiente comentario. José dice, pues muy bien hecho, tendría que ser lo más cara posible, pues por inconscientes que se saltan las cosas a la torera, estamos como estamos. Aquest és un Aries o un Capricorn? Bueno, aquí Jaume ens porta una altra notícia que ha sigut aquests dies, aquesta última setmana, bastant polèmica. Última hora, el govern tanca la web perquè els autònoms demanin l'ajuda de 2.000 euros. S'han esgotat els 20 milions pressupostats a les 10.000 primeres sol·licituds. Però això fa 2 setmanes, no? Sí, bueno, però hem de parlar perquè s'ha parlat a Sant Climent. Vale. Aquest matí el sistema s'ha tornat a col·lapsar. Andrea diu, trist, però pitjor seria que els acceptessin, sí, mira que jo no he begut vi, heavy. Acceptessin la sol·licitud i després el 012 et digui català negat perquè et falta pressupost, com ens va passar a molts amb l'ajut del lloguer. Bueno, Ángel dice sobre esta publicación, en tiempos de rojos, hambre y piojos. ¿Qué rojo? ¿Qué diu aquest home? ¿Qué para, semàforos? No, porque es como, bueno, pues como está la agenda Esquerra Republicana fent això, pues que es culpa suya de que todo vaya mal. Ay. Bueno. ¿Qué más tenemos por aquí? Sí, claro, pues yo estaba buscando en San Climent y alguien tendrá que hablar de Aitana, porque vamos, es el faro de San Climent. Aitana ha puesto San Climent en el mapa. Pues solo hay una publicación. Ay. Y 5 likes. Y es sobre una entrevista de Aitana que está en Netflix y es como... Así le agradecéis a esta muchacha lo que está haciendo por vosotros. És una entrevista que és un que ha ficat un enllaç en plan, mira, saps? O sigui, no ha ficat ni un comentari ni res, escolta, aquesta persona que li passa. Sois unos desagradecidos, de verdad. O sea, currarlo un poco más. Aitana no sap parlar català, Aitana no ens el sentim nostre. Saps el que t'ho vull dir, no? Vols dir que a Sant Climent són indepes? Perquè jo després del comentari de los rojos ho dubto. Però és que los rojos jo penso que parla de semàfors, Perquè arriba tarde. Home, no crec. Bueno, Aureliano, por otro lado, nos ha colgado una foto espectacular y dice, mi primera foto hecha este verano del planeta Júpiter. Espero que os guste. Ui, doncs Júpiter... Ui, doncs filla meva, espera't Hòstia, espera, que Júpiter està on fire aquesta setmana, Ai, a ver, què tindràs. Júpiter i... Bueno, és que flipareu. Júpiter i Plutó estan a tope, ja ho veuràs tu. O sigui, ara aquesta foto no la podries fer, perquè està Plutó i Júpiter. Vale, pues Elisa dice, muy chula, ¿cómo la has hecho? Y Aureliano le dice, con mi telescopio. Però això és falocentrista. O no és falocentrisme? Exacte, per això he agafat aquest comentari. Ja està. Següent notícia. Natalia ens porta a la següent informació. El gobierno espera administrar las primeras dosis de la vacuna en enero. Ens contesta Josep. Al gener sona fake. Gab diu, ¿y cómo las van a traer si en España no existen medios para su correcto transporte ni almacenamiento? Aquest es diu Gab.
I ell ho sap. Sí, En tot. cap ho sap. Ho sap tot. Escolta, bueno, recordeu que estem llegint aquí que està escrit d'on surt això, ja? D'això és de Facebook. Sí. Ah, Tu posaràs la vacuna? La vacuna jo ja la tinc posada, jo, escolta. Jo la vacuna ja la porto. Al teu planeta l'han posada, no? I jo la vacuna la porto, no veus que sóc una persona joven i que no m'he contagiat? Yo es que sería capaz de hacerme la prueba de la vacuna, tío. O sea, es como en plan, experimenta conmigo, por favor, quiero salir ya. No puedo más con esa situación. A tope con la vacuna yo estoy, de verdad. Jo us diria, poseu-vos la vacuna, també us diré que igual us quedeu tots calvos, però bueno, escolta, saps què us he dit? Pues para eso están las pelucas, cariño. O sea, así funciona la vida, ¿vale? Hay que avanzar. O els turbants, clar, escolta. Go on, go on. Bueno, i ara passem amb el nostre escorpí preferit. Què tal, Marc Andreu, com estàs? Perquè sóc l'únic escorpí, vols dir, no? Sí, exacte. Però escolta, Marc vale. Andreu, escolta, amb aquesta influència de Mercuri, que acaba de retrogradar a principi de mes, com hem tingut aquests temes amorosos? Escolta, volem saber la gent. Escolta. Doncs he estat confinat amb PCRs, poques coses he pogut fer, sincerament. L'única cosa que m'han posat al cos ha sigut un PCR. Hauria d'haver començat dient això. Escolta, que una setmana més estem viatjant, faig una mica el resum pels nostres oients, Clar. perquè la senyora de 70 anys que escolta el programa per el Prat Ràdio no se'n recorda setmana a setmana el que estem fent, Una senyora. d'acord? Pobreta, sí. Estem viatjant il·legalment pel territori del Baix Llobregat els caps de setmana perquè no es pot moure, o sigui, m'estic jugant una multa de 6.000 euros per tu, Rocío, cada cap de setmana, val? Más que te tenían que Però ho que faig des de cobrar. la... Sí. I ja portem 2 poblacions que estan dins de l'Alça Biondat i 2 que no. Sí. L'Alça Empate, Biondat, aquesta nova comarca és? Sí. La Sí. gent de ciutat, quina gràcia. És retrasat. Bueno, avui anem a veure si desempatem, vale, Rocío? Perquè Vinga. anem a visitar... No me'n La doble recordo. tambores. Esparreguera! Oh! Heu estat a Esparreguera? No ho sé. Home, nena, la passió d'Esparreguera, per Setmana Santa. Doncs a Esparreguera intentarem que tot sigui centrat en comentaris d'homes, vale? Que comentin només homes avui, com el teu programa de la Sabionda, normalment, perquè hi ha més homes que dones. Però bé, mentida perquè el que tema ets. és falocentrisme, oi? Sí, per això hi ha tants homes avui al programa, de fet. Exacte. Perquè I per avui això... celebrem el Dia dels Homes, que va ser ahir Ah. concretament. Exacte, Sí. sí. Vam fer una festa, Pot parar d'aparèixer i desaparèixer en vídeo? Vull dir, no ho entenc per què no el detecta. Vull dir, és una cosa celestial que no sap si és home, persona o què, no? És Per que això no estem detecta. gravant des de casa i el Ferran està al meu costat, però com tinc un fons ficat, llavors a la seva cara apareix i desapareix a la connexió de Skype. Llavors per això està alterat el No, Marc apareixo, Andreu. desapareixo. Que aneu a YouTube, si gent et que posa escolta la- nerviós... És que podcast. és molt místic i els místics fan això. No, jo si jo ja poso nerviós ho faré més, perquè a més sé per què. Però què passa? Bueno, La segueix. rotonda d'Esparreguera és una rotonda Vinga. bàsica, clàssica, com les que a nosaltres ens agraden, on hi ha un rètol que amb un Comic Sans et diu on estàs, que això sempre ajuda, Amb Comic si vas Sans? perdut. És una mica Comic Sans, és com... Han volgut innovar una mica, però no deixen l'horror vacui, saps? Aquest de dir, fa coseta. Llavors vull destacar Vale. una rotonda que té 3 girafes, amb el cap molt llarg, com acostumen a tenir les girafes, però són com una escultura. A mi no m'agrada això, perquè com podeu estar veient en la imatge, si ho esteu mirant a YouTube, l'escut d'Esparreguera són un manac no es diu, d'espàrrecs. Com es diu en català correcte? Com El es dolot. diu? Pues un manac, què es diu? Un ram d'espàrrecs. d'espàrrecs. Sí, un ram d'espàrrecs. Doncs quina poca oportunitat per ficar espàrrecs gegants, sentir-te com el País de les Meravilles per allà, però, Sí. saps, del Baix Llobregat. O sigui, error per part. Bueno, som-hi. Som-hi al tema que ens interessa, vale? Perquè parlarem Sí. d'homes. Només hi ha Sí, hagut bueno, alcaldes a sí. Esparreguera, vale? Vale. Bueno, hi ha hagut una alcaldessa, però no em va bé pel meu discurs, però bueno, no passa res. Es diu Francesca, i he llegit ràpid, és Francesc. Total, que l'Eduard Vaja. Ribas és ara del PSC, que està amb el mandat des del 2015, i ha tingut una mica de polèmica últimament, perquè va fer com un tuit donant suport a Joe Biden, dient gran victòria a Joe Biden i Kamala Harris amb el repte d'unir un país dividit i recuperar el bon govern i l'ètica pública de les institucions americanes. I què ha passat? Segur que estava. Molt patriòtic quan estàs realment a Esparreguera, senyor. Vale? És que senyor, Què- és d'Esparregueres.
Joe Biden no t'agrairà res. Exacte. Què passa quan fas això en el teu Facebook personal on tu ets l'alcalde? Doncs que hi ha gent com en Marc que li comenta: home, sota el meu punt de vista, Trump és un gran president. Molts ignorants no veuen la gran tasca que hi ha darrere. Un home que diu la veritat i que el critiqui un partit com el vostre és vergonyós. Potser amb un alcalde com Trump anirien millor les coses. Des d'aquí, m'agradaria que la Sabionda fes un tuit dient-li a Trump si pot ser alcalde d'Esparreguera. Ara que tens temps lliure. Exacte. Abans de la jubilació està bé. És com Esparreguera, no et dona molts problemes, no? Què t'has trobat a Esparreguera tu com per dir podria ser una bona jubilació aquí també, pel Trump, perquè li puguem vendre millor? La passió. Home, a part de les girafes, que no sé si són un fetitxe o no li agraden al Trump, a part d'això, hem trobat altres coses, com per exemple el bar Chulísimo. Hi ha un bar que es diu Chulísimo, que es troba al carrer de Sant Antoni 26, o com a mínim diu a Google, però... ¿Sponsorizado por Desigual o cómo? No, perquè comenten, aquest local no existeix en aquesta ubicació, és un local fantasma. Vale. I no el podrem... O sigui, l'he buscat per tota Esparreguera i no hi ha. Però sí, quin rastre tens tu d'aquest local, llavors? Sí, com has arribat a saber que existeix? Tu el poses a Google i hi és. Però quan vas al carrer, no hi és. M'explico? Potser és il·legal. Un bar il·legal que es diu Chulísimo. Sí, potser és una mena de Airbnb on la gent està quedant perquè ara és il·legal obrir els bars aquí a Catalunya aquests dies. Potser és una mica això. Ei! No sé, Vale, això que quedi entre nosaltres, doncs. Després també crec que a Trump li aniria molt bé aquest poble perquè ell li donaria una mica de color. En el sentit de que Adrián, amb una estrella, i amb aquesta ressenya ens diu: me aburren tanto las fiestas de este pueblo que me entretengo poniendo mi opinión en Google. Quin tipus de festes deuen tenir a Esparreguera? Perquè la Passió, per exemple, jo no he estat, però pel que he sentit el teu astròleg, sí, no? No sé. Jo no he estat a Esparreguera. O sigui, ell sap que això existeix. Ai, és que és el típic cultureta, eh? Mira, és que Sí. estic aquí mirant Passapalabra i podria sortir perfectament aquest pavo, perquè va com d'enteradillo, però no s'emportaria el rosco. Aquest pavo vull dir el teu company, que està aquí al teu El meu costat. company Ferran. És Pues igual. escolta, tots els gats, mira, no sé si veus, però tots els gats estan aquí, mira. Com vols que ho vegi? Si teniu un fons... És igual, som-hi! Plaça de la Pagesia. Vull comentar-la aquesta perquè, ojo, només per tiuses, ja ho veureu. En Jordi opina, plaza con bancos para sentarse, bastante pobre a nivell de apariencia visual. El Jordi sempre molt descriptiu, aquest noi, amb una estrella. Correcte. Només amb bancs per sentar, aquesta plaça. Molt fort. Vale. Després l'Antonio ens diu, una placeta per als nois juguin a pilota. Només els nois. Atents, Plaça de la Pagesia. Prohibit jugar a pilota a les noies. Molt fort, ho trobo, Rocío. Tu què opines? I quantes estrelles li ha donat? 2 estrelles. Es que clar, potser está bien en plan, bueno, pues... Claro, está bien adaptado para los niños, pero a las niñas que estamos más amenazadas, a lo mejor no está adaptado para nosotras. A lo mejor en realidad este hombre es feminista. Y lo que está diciendo es que falta está adaptar y criticant... proteger a las niñas para que puedan jugar también. Clar, Claro, perquè és que- després la Peggy, d'aquesta mateixa plaça, ens diu està incompleta. Per què? Perquè hi falten noies jugant a pilota. És que Exacte. Esparreguera... Espolleguera, On són les perdó. dones? Ara en direm espolleguera, perquè tota l'estona amb el pitu. Espolleguera. Bé, exacte. Els homes també hi ha un problema de testosterona, perquè, per exemple, en el LTN Club, una discoteca, de la qual deu estar tancada ara, ens opinen la Maia: faltas de respeto por parte de los seguratas. ¿Pueden hacer bien su trabajo sin faltar el respeto? Denigrante que te traten, que de hombres de 30 a 40 te traten con despojo a chicos de 18. Això acostuma a passar tot arreu, que els segurates són una Sí. mica... Pues que Però- ja tenen això. Però allà més, perquè Esparreguera els hi pot la passió. I els segurates també tenen passió, com l'Òscar que ens diu: fatal los seguratas, nos han sacado a hostias sin venir a cuento. No es un sitio social de bien ambiente. De buen ambiente. Sí, claro, claro. No, a veure, noia, Bueno, però- no em corregeixis, estàs corregint l'Òscar. Vull dir, si l'Òscar ho escriu així. ¿M'explico? Bueno, pues, Oscar, desde el espacio-tiempo te corrijo. Lo siento. Perdona que una mujer te diga cómo hacer las cosas. Lo siento, es tu día. Es verdad.
Exacte. I és el dia dels segurates perquè, ojo, aquests segurates, que GR amb una estrella ens puntua i ens diu: primera y última vez que voy, los baños llenos de seguratas metiéndose rayas con la gente de ahí. Las dos salas con las mismas canciones, pero alternadas. O sigui... Me quedo como al lado de la información brutal que acaba de dar, man. Por cierto, las canciones, un poco lo mismo en cada sala, ¿sabes? Exacte, és que... Pero después de lo que me has dicho, ponme algo más fuerte, no me pongas esto de... Això va al final. Bueno, i abans d'acabar, perquè em queden molts pocs minuts, Rocío, ja que has portat el senyor Ferran aquí, don Ferran, he estat buscant si hi ha tarotistes home a Esparreguera. I hi ha un problema, no hi ha tarotistes home, només m'he trobat tarotistes dones, una que es diu Isa Vidente i Tarot, val? Que podeu Tenemos el entrar monopolio. a la seva web Son amigas. isavidenteitarot.es i que, ojo com s'anuncia, no me digas nada, yo te lo digo todo. Total. O sea, tú llamas Guau. y te contesta ella por tu nombre. Tal qual. No me digas nada, yo te lo digo todo sin que hables. És que és Molt eso, fort. wow. Molt fort. És que no guanya diners, a més, perquè a la mínima t'ho diu tot i et penja. Claro, no dona temps, pero es que qué mal negocio tiene montado esta chica. Potser és una tarotista per sords muts. I llavors... Seria... Hi ha un nínxol aquí. Bueno, i també Fundación m'ha Es agradat que todos molt... los... No, un momento, pero todos los tarotistas deberían ser para sordomudos, porque todos supuestamente lo saben todo. Clar. No tendrías que darles información de nada. O sea, está mal la información. Pues si das información, ¿qué estás adivinando? I llavors hi ha un altre tarotista que m'ha cridat molt l'atenció, que es diu tarotista Leonor Sáez, vidente. Tu preguntas, yo respondo, que podria ser un programa de televisió espanyola, també, presentat per Sí. Leonor Sáez, que diu, consultar tarot barato, coma, aciertos 100%. 100%, ¿eh? De aciertos. O sigui, com si fos la tómbola, premio seguro, No, no, el a mateix. pedir el número de la lotería a esta mujer, pero vamos, corriendo voy. Vale. Que viene la lotería de Navidad. La podríem trucar, però no tenim temps. I m'agrada molt la imatge que han ficat per... L'esteu veient, de tarotista Sí. Leonor Sáez, que està Escriu-la. super és ben maca, roses, amb els d'això. I llavors, què passa? Que no hi ha homes? Vull acabar oferint-li al Ferran una proposta plaça? que pot fer. Mira, t'he passat el cartell per WhatsApp, Rocío, però l'esteu veient ara mateix. Vale, I pots és... escriure'l, sisplau? Ah, clar, perquè no tens puto WhatsApp perquè estàs gravant amb el mòbil, no? No, perquè estem fent ràdio i Bueno, la gent no que passa està res, escoltant és la que ràdio no el veu. això és un podcast, videopodcast, és igual. Li proposo al Ferran fer un tour Això còsmic, què és? Això què és? que vagi a Esparreguera i que comenci a donar la seva saviesa per tots els pobles del Baix Llobregat. Què et sembla? O sigui, em sembla molt maco que li hagis fet una targeta de visita al Jo nostre... només et dic que per tenir ma mania tens una mica d'obsessió, també t'ho diré, escolta. He posat el telèfon de la ràdio, suposo que els trucarà molta gent. Segur. Doncs, Segur, i ara això. Llavors, l'única pregunta que em queda és en dir... Espolleguera ha d'estar dins de l'alça biondat, Rocío? Sí o no? O preguntem a l'audiència? O que sou dos? Què dieu? Què diem? Jo dic No que sí, sé. però per Setmana Santa. Escolta, la passió d'Olesa... Ai, d'Olesa, d'Esparreguera. Da igual, lo que sea, ya le da Ja igual. Ja hi anirem, a Calimach, Olesa, no et precipitis. Ja Olesa anirem. de Montserrat està molt bé. Pues Va, vale. vale, un altre dia, que no Un tenim altre temps. dia. Avui no és això, pues va, vinga. L'altre dia Collbató i aquests pobles així, pues que Va. Ho deixo Sí, per xarxes? entra, Vale, entra. entra. Vale. Entra. Doncs Per pena, un altre marcant territori. Fins aquí, Rocío! Val, bona tarda a tots. Abans de començar la secció només volia informar-vos que m'han enviat això. Qui? Algú s'ha enterat del tema que tractem avui i misteriosament un anònim doncs, m'ha enviat això a casa meva, que no sé el que és, però ho desvetllarem al final. Així que... La caja sorpresa, oh! Sí, sí. Per no esperar més, doncs comencem, ens traiem de sobre la feina a la meva xapa i arribarem a resoldre tal increïble incògnita. Val, doncs, bé, farà un parell de setmanes va caure un mite. Un mite, sí senyors. El nostre Timothée Chalamet.
l'únic sanitari que ha aconseguit que s'imprimeixin samarretes amb la seva cara. De fet, l'home que li fa més gràcia a la Samantha Doté. Sí, Fernando Simón. Ha pecat. I per què? Doncs per culpa del falocentrisme. Perquè l'altre dia va fer aquesta broma en una conversa amb dos altres homes. Y su laboratorio, conocía a todos sus pacientes, los visitaba en casa, me gustaba ese tipo de medicina, me gustaban las enfermedades infecciosas. Fernando, ha habido ahí una cosa que no nos ha quedado muy clara cuando has empezado con esta pregunta. No nos ha quedado muy claro si te gustaban las enfermedades infecciosas o las enfermeras infecciosas. No. No les preguntaba si eran infecciosas o no. Eso se veía unos días después. Vamos a ponerle... No, yo también... Mira, eso es otra cosa que voy a decir aquí, que igual no debería ni decirla, pero ya que estamos... yo siempre he tenido mucho miedo a las mujeres. Dios. Sí, maravilloso, ¿no? Fernando Simón, muy elegante, muy elegante. A veure, és el que passa. Fins i tot els homes que semblen més bonots acaben caient per culpa dels ambients testosterònics. S'havia de fer el graciós al davant d'aquests dos paios i mira, va acabar caient en aquesta mena de trampa que ha acabat amb la seva reputació. Doncs bé, el falocentrisme és perjudicial per coses com aquestes. Però anem a l'essència. Hem d'anar a la definició. Què és un home? L'altre dia, buscant definicions de la masculinitat, vaig trobar amb aquesta d'un noi que va aparèixer a... Però de què et rius tant? És el Ferran que està tota l'estona dient sembla borratxo l'Aleix. No, és que l'Aleix va a un metabolisme més lent, és diferent, és molt zen. Jo estic escoltant això i no sé si són els auriculars o què és, però jo aquest noi sembla que s'ha fotut un puro, Que no, l'Aleix és així. Doncs mira, ja has vist que només estic bevent aigua. En contra, maco, jo a tope, Mira, de fet una copeta més de vi, mira. És per compensar una mica el teu minut espiritat. A veure... Doncs el que anava dient, què és un home? Doncs aquest noi que va aparèixer al programa La vida és una prova de l'extinta radiotelevisió valenciana abans de renéixer com a punt, va dir això. ¿Tú asocias ser macho con ser sucio y gorrino? No, sucio y gorrino, no. Sucio y gorrino. No, Diego, dime qué es para ti ser macho. Pues un tío, con un par de pelotas, que coja una tía y la tía se siente bien ahí. ¿Y a qué tiene que oler? Y un hombre, según tú, ¿a qué tiene que oler? A hombre, porque si huele a colonia, a body meal o a gazpacho andaluz, pues no es un hombre. Un hombre que huele a hombre se ducha todos los días. No, hombre, ¿cómo se llama? No es necesario, ¿no? Eso es un tiempo que he perdido que puede estar en el bar tomándote unas cañas. Una cosa, que alguien me explique qué tiene el gazpacho andaluz de femenino o masculino. O sea, es que no entiendo cómo ha podido meter el gazpacho andaluz en esta conversación. No lo entiendo. Home, perquè si fas el gazpacho andaluz te diré que ets una mica porc, saps? O sigui... Pero es que está diciendo como que oler a gazpacho andaluz no es de hombre. És que està porc. Pero bueno, com que a comida tampoco. No entiendo nada de esta conversación. Està dient com que és una cosa refinada. Bé, a veure, també ja pots veure que el nivell de la tertúlia tampoc era gaire rigorós, perquè la pregunta que surt a sota és... espera, que ho tenia aquí apuntat. Els homes metrosexuals són gais encoberts? Doncs, no sé, amb aquesta mena de preguntes ja pots tenir aquesta mena de respostes. Ja has vist aquest home? No sé, a mi em recorda molt personalment el meme aquell del noi aquell ple de grans. Doncs és clarament aquest tio, o sigui... Pero qué horror, es molt como... de fàstic. No, es la heterosexualidad más puto frágil que he escuchado en mi vida ya. O sea, increíble esos testimonios. A ver, ¿qué más me traes, Aleix? Bueno, doncs ara passem a un vell conegut, que és Álvaro Ojeda. Hi ha un altre màrtir del programa, que és Exter Expósito, que torna a aguantar una turra important. Es que esto es de Garza, esto me encanta, esto lo veía yo en Disney, pero el escote no lo llevaba la princesa en Disney así. Bueno, porque hemos evolucionado. Los príncipes de Disney le pueden poner un poquito palote. Bueno, Ay, por ¿qué tal? favor. Yo soy de política y de deporte, yo no conozco aquí a nadie. Yo soy actriz. Eres actriz. Sí, has visto, bueno, la veo última... No ves nada, Yo me quedé en entonces- Topacio. Bueno, pues entonces... ¿Tuviste Topacio? No, telemusica. No, sepas... Es poca vergüenza la gente, ¿eh?
por medio. Entonces, ¿qué es lo que haces? Pues nada, soy actriz, he hecho varias películas, varias series, pero bueno, mejor... Dime algo, a ver si me suena algo, Verano Azul... Puedes ver, en Netflix puedes ver. Yo he visto lo de Sergio Ramos, que me encanta. ¿Has visto el documental de Sergio Claro, Ramos? de fútbol, no, la verdad es que no lo he visto. Para que tú veas. Gracias. Edurne. No, aquell dia el Álvaro Ojeda... aquel día el Álvaro Ojeda se coronó, ya pues, hizo como, se superó a sí mismo en cuanto a vergüenza ajena, básicamente. Sí, lo recuerdo muy mal. Home, entre autoproclamar-se príncep i dir que s'estava posant pelote, doncs, home, fi no és que fos gaire. I a més ja després tens un clar exemple de falocentrisme en què no deixa parlar a Esther per acabar recomanant-li doncs, la bessura aquella de la sèrie de Sergio Ramos, en comptes de deixar parlar a la que hauria de ser, en teoria, la protagonista. Però bé, aquí estem això, denunciant aquesta mena de pràctiques, així que no són plats de bon gust. També, en aquest recull m'he permès una mica la llicència d'agafar gent que parla del seu propi penis. I un que sembla que el té... un que sembla que el té molt descontrolat és, endevina, Pablo Motos. Això va dir quan va venir... Exacte. Això va dir quan va venir Anastasia farà uns 6 anys o així a El Hormiguero. Uf, allá vamos, qué miedo. Eres conocida en el mundo entero como la rubia que canta como una negra. Y además en esta última etapa, no me mires así porque así yo no puedo hacer el programa. Estoy intentando centrarme y me estás haciendo la mirada taladro. Wow. Bueno. Pues no. Te voy a decir algo. Si despiertas al león, no va a haver quien lo pare luego. A veure, un moment, abans d'això. Ferran, vols deixar el fuet, sisplau? És que... No, és que està aquí el noi sopant, fent sorollets amb el puto plàstic, no trobo ara... Vale, no. Però una vegada que jo El fuet s'està descontrolant, surto aquí també. en directe, escolta, és el que t'ho vull dir, pues un Mira. fuet, no parleu de falos, pues jo menjo un fuet, és el que t'ho vull dir o no? Clar. Vale, molt bé. Home, Home, em sembla molt adequat, el que Ah, està que sí. menjant pel programa, o sigui... jo que soc un poeta, En és el que t'ho vull aquí, dir o no? molta coherència, Ferran. Tornem al tall, sisplau. He flipat molt amb que l'Anastàcia li juga molt. O sigui, està molt receptiva amb aquesta actitud de merda del Pablo Motos, també Perquè dic no que... l'entén. Home, comença a señalarse al escote ella. En plan, empieza, o sea, porque esto no se ve, claro, porque no se, o sea, no se escucha, pero Anastasia le mira así como muy seductora y se señala con la mano el escote. Y entonces es cuando le dice él, uy, no despiertes a León, que luego no lo para. Y digo, por favor, cállate, ya, cállate. Ja has vist, a veure, també cal dir que aquestes imatges són prèvies al Me Too, és a dir que potser no hi havia tanta consciència de lo censurables que són aquestes actituds i home, també estava en un programa així d'entreteniment, no anava a ser una borda la tia i pensava que segurament seguiria el joc, doncs seria correcte, però bé, per acabar que et diguin que vas a despertar el León, doncs, home, no sé jo si aporta gaire. ¿Qué horóscopo es, Ferran, al Pablo Motos? Gilipolles. El falocentrisme és molt propici en formats com el concurs, en què hi ha sempre un presentador, més o menys, sobretot bastant menys atractiu, i una arenda d'hosteses joves i de bon veure. I un dels casos més flagrants que he vist en què es dona aquesta pràctica va ser en un concurs de Telecinco que es deia Toma Cero y a Jugar, de l'any 2009, en què hi havia... estava presentat per David Venancio Muro i en aquest recull es veu una mica les seves interaccions tan subtils amb les hosteses. Había una vez 9 chicas que trabajaban de modelos. Les asignaban las misiones más peligrosas. Pasear en ropa interior, hasta que un día yo la retiré de todo eso. Y ahora trabajan para mí. Voy a coger a Sofía. Yo también lo haría, pero no se deja. Siempre es un placer, Fátima, que te elijan
porque me da la oportunidad de estar cerca de ti. ¿Cómo estás, Lucía? Pues muy bien. No, Lucía, no era pregunta, Lucía. El cómo estás era afirmación, Lucía. No sé si soy el bueno, el feo o el malo. Yo sé que tú eres la linda. No me acerco por estar cerca de ti, es por darle suerte a Adela. De hecho, me voy a arrimar más para darle más suerte a Adela. Daniela, ¿me bailas una Jolines, ¿qué visión tienes desde aquí, Daniela? Me encanta que elijan siempre a Saray. Bueno, me encanta que elijáis siempre a chicas. ¿Me puedo acercar, Saray? Yo te sujeto, Saray. Aquí donde tienes a Saray. Me toque. Aquí donde tienes a Saray. Me toque. Wow, ella sutilmente no me toques. Que Exacte. fort, Si heu que escoltat fort. bé, no me toques. No, aquest no és. És el Paco Tous. No. Aquest no és el Paco Tous. Es diu Paco, de veritat. No, aquest sortia a escenes de matrimoni, és a dir, que tampoc és extrañar-se gaire que estigui en un ambient també tan caspós. Qué Però jo he horror. sentit, Pero es que no me toques. Pero esto es el guión del programa, ¿no? O sea, también un poco que ya lo juegan así. Porque los tíos no irían en tangas ni mierdas. En plan, los tíos irían normales vestidos y ellas con tirantes y cortito todo para que se pueda ver más. Sí, ensenyant cuixa. Pues sí, és la línia del programa, per això he dit que és molt propici a aquesta mena de falocentrisme, però és que això és descaradíssim, o sigui, ja traspassa la línia de l'abús. On també hi ha un gran falocentrisme és, bé, en tota mena d'esdeveniments en què es donen molt les man interruptions, que suposo que saps el que són, que és quan una dona està parlant i, oh, sorpresa, un home ha de dir la seva. Aquí hi ha un recull, està en anglès, però ho captareu en seguida, en el moment en què sentiu com la veu d'una dona s'apaga per deixar... Bueno, perquè la veu d'un home interromp el seu speech, doncs entendreu perfectament de què estem parlant. Can I finish my sentence? No. Margaret Thatcher then, Margaret Thatcher. Hey, missus, shut up. Hey, Kelly. Hey. I'm sorry, go ahead. خلاص طب اسكتي حتى استطيع ان اتكلم. 17 minutes past the hour. We shouldn't be talking about theories. That has theories about choices out there. Pakistan. And I can't believe I'm about to You're gonna cut me off. Goodbye, and I'll see you next time round, yeah? Putin doesn't control everything that happens Very in different. Russia. It's I know, we're getting absurd now. I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. Això és tan fort, lo de Kanye, i és tan històric. I recordo que després la Beyoncé aquell mateix any va convidar a la Taylor al seu aniversari en plan, chica, tengo un amigo que es imbécil, lo siento, perdónalo. Sí. No sabia aquest gossip, però sí, a veure, té la Malkeini i, home, després d'intentar-se presentar a les eleccions dels Estats Units i amb aquest historial, és un pavo cállate de manual, o sigui, prou! Total. No doneu més notorietat a aquest home, si us plau. Doncs bé, arran de tot això potser hauríem de fer una mica com el que va fer la Belolit. Una altra cosa és dir que, per exemple, la democràcia espanyola... No m'agrada gens que m'interrompin, particularment els homes que acostumen a ocupar molta part del discurs. Doncs bé, abans de marxar... La caja. La incògnita del principi. ¿Qué es esto? Sí, què et regalarien per un dia de l'home si ets un home? Una cosa per reafirmar la teva masculinitat com... això. Pero, ¿qué es esto? A ver, voy a intentar describirlo. O sea, es un muelle que sale proyectado de una caja, ¿vale? Como los típicos juguetes estos así de hace 1000 años. Pero en vez de salir como un Joker o este tipo, en plan un juglar, sale un pene muy grande. Si algú té un penis d'aquest nivell, que vagi al metge, també t'he de dir de veritat, perquè és que això sembla una cosa una mica més, no sé, com un mitjó mal plegat, t'he de dir, Una mitja, perquè és llarguíssim. També. Bé, doncs això és tot. M'ha acabat per tot l'alt. Pues moltíssimes gràcies, Aleix. Elizabeth Cruz
Cuéntanos, ¿a quién nos traes hoy? Uy, mira, tienes un chico al lado. ¿Has visto? Un chico al lado. Bueno, y tengo 2 gatos también rondando por la habitación, Pues así que en cualquier momento, fantasía, y aparecen. A ver. Hoy hemos hecho un poquito de trampas porque he traído básicamente a mi mejor amigo. ¿Vale? Sí, porque es súper fácil llamar a un mejor amigo y que venga. Creo que se me está como la cabeza borrando, pero no pasa nada. Hoy, como el tema es el falocentrismo, yo he pensado que la mejor manera de celebrar el falocentrismo era traer a un hombre. Porque... ¿no? Y que nos hable sobre... No, es broma, no nos hablará de falocentrismo. Lo que pasa es que os pongo un poco en situación quién es este chico tan maravilloso, encantador y increíble. Y el falocentrismo... Ayer, día 19, se celebraba el supuesto Día del Hombre, ¿no? Entonces... bueno, esto no lo voy a explicar más porque seguro que lo habéis explicado, lo habéis puesto en contexto. Pero es una cosa que me hace mucha gracia de que realmente existe el Día del Hombre, como si el resto del año no lo fuera. Pero bueno, entonces, hoy traigo a otro hombre para que nos explique una de sus obras, porque en nuestra sección de Esculturals hablamos de obras. Y este maravilloso, encantador chico, os pongo en contexto, es escritor y en breves va a sacar un libro súper guay, que tiene muy buena pinta, que no me he terminado de leer además, que se llama La ciudad invisible. ¿No? Sí. ¿Se llama así? Ah, sí, se llamaba así, menos mal. I entonces... I això qui ho publica, nena? Qui ho publica, això? El Club Penguin. Nena, pues el Penguin aquest està molt bé, no o no? Com es diu? El nom sencer. Penguin Random House. Home, pues està molt bé, això, aquest noi és ric. És ric, aquest noi. Es ric, ya es ric. Ya está. Todavía no, ojalá. La cosa es, háblanos un poco de qué va el libro, de qué trata La ciudad invisible. Ya que no me lo he leído, al menos hazme un poco... ¿De qué va? ¿De qué va? Bueno, La ciudad invisible se sitúa en... se sitúa en Barcelona en 1975 y sigue al protagonista, que es Elliot, que es un joven de 17 años que acaba de perder a su padre y que durante un trabajo escolar tiene que averiguar el papel de su instituto durante la época de la Guerra Civil. Entonces descubre que una serie de personas desaparecieron durante la época de la Guerra Civil y, bueno, junto con su grupo de amigos empieza a investigar qué fue lo que pasó. Suena Madre bien, mía, ¿no? es un poco el Stranger Things de la... Bueno, no, Stephen King ya lo ha hecho, no, esto en plan, el grupo de niños, amigos de la época, ¿no? Está bastante lo que es muy guay es que tenéis en tu libro hay como una dualidad. Ah, però escolta'm una cosa... Es creyendo a tope con su idea, en de bueno, ya ha escrito todo el mundo I, esa escolta, historia. i això com arriba a Penguin Random House i t'ho publica? Perquè Penguin Random House està al Baix Llobregat, això també, no? Molins Sí, de Rei, és això? està al Baix Llobregat. Ah, i això com t'ho publica? Vas allà o què vas fer? No, perquè Penguin, com les grans editorials, no accepten manuscrits. Ho va veure una escritora que es diu Eva García, que publica en Penguin, i ho va veure a través de les xarxes socials, llavors em va trucar i em va dir que enviés el manuscrit, que avisaria l'editorial i tal. I llavors ho vaig enviar i vam arribar a un acord per publicar-ho. Ay, es como esta gente, como las modelos estas que dicen, estaba un día comprando en la frutería y me vio un ojeador de estos y me contrató. Claro. ¿Cómo se llama esto? Los Cool Hunters, ¿no? Pues el Cool Hunter, Cool Book Hunter. Más o menos un poco. lo mismo. Però això és extraordinari, no? Es que ese chico es extraordinario. Es el único chico al que se merece... Bueno, es el único hetero... Ah, no. No, no es hetero tampoco. Es la única persona que intermedio. se le permite ser un tío, porque es un tío guay. En fin, la cosa es, perdón, nos estamos desviando. Es que claro, tener a tu mejor amigo y estar entrevistándolo, quieras o no, que... Bueno, a mí me hace mucha ilusión. Sí, a mí A mí también. me hace mucha ilusión tenerte. Entonces, yo tengo que preguntarte un poco de... ¿Qué día se estrena el libro? ¿Cuándo lo podemos comprar? ¿En qué plataformas? Explícanos un poco cuándo podremos tener en nuestras manos La ciudad invisible. Todavía no está a la venta y todavía no hay un día concreto específico porque estamos preparando una preventa que será un par de semanas antes del lanzamiento oficial del libro en colaboración con ACNUR, porque parte de los beneficios del libro va destinado a ACNUR, que es la agencia española de la ONU para las personas refugiadas. Entonces estamos preparando algo especial para esta preventa, que será dentro de poco, y luego ya se podrá comprar el libro en todas las plataformas, tanto formato físico como digital. Entonces formato físico estará Casa del Libro, FNAC, Corte Inglés, Amazon, etc. Y el ebook también. Y luego también en librerías
2.000 librerías de España y de Latinoamérica. No es maravilloso este chico. Tienes que explicarnos cómo contactaste, o sea, cómo ACNUR, cómo contactaste con ellos, cómo hicisteis esta colaboración tan especial y tan bonita. O sea, la cosa es que tú cuando compras el libro, parte del dinero va a ACNUR. Sí. O sea, la cosa está en que yo tenía claro que parte de esta creación artística, como era el libro, quería poder pues dar mi granito de arena con ello. Entonces, bueno, uno de los temas que más me ha inquietado siempre es todo el tema de las personas refugiadas, y desde hace muchos años sigo a ACNUR y a la labor que hacen. Entonces decidí, pues eso, contacté con ellos, hablamos y les dije eso, que bueno, pues que en este caso es el 10% de los beneficios, quería que fuera destinado a ellos. Y la verdad es que me han tratado genial y bueno, me han ayudado a poder hacer esa colaboración y poder hacer, en este caso, lo que comentaba de la preventa, que será algo especial porque irá con un detalle de ellos junto al libro y estará muy bien. Es que se me cae la baba, tío. Es que es más mono. És su abuela, chico, és su abuela, tio. Pues conta'm una cosa, i la novel·la històrica que... Bueno, que jo fa la pregunta aquí perquè jo soc un cotilla, però pregunta tu, perquè clar, jo soc aquí, pesat. No, però fes la pregunta. Això de la novel·la històrica d'on ve? Tu què ets? Tu què fas a la vida? Escolta. D'històric, poc. El que passa és que sí que és veritat que bueno, la història té part que passa a l'època de la Guerra Civil, o sigui, va fent salts temporals de la Guerra Civil als anys 70 i bueno, jo vaig tenir aquesta idea, però sí que és veritat que vaig estar 6 mesos preparant-me i documentant-me perquè al final estàs escrivint sobre una època que no és la teva i has d'estar molt segur que tots els detalls que dones i que la història tingui sentit i sigui fidel a la realitat d'aquell moment. Porque tú no has estudiado historia. No. ¿Qué has estudiado tú? Yo, Derecho y Criminología. Uy. Criminología. ¿Y tiene algo que ver la criminología en esta historia? Claro. No mucho, porque sí que es cierto que cuando digo que estudio Derecho y Criminología y demás, la gente da por hecho que la novela va a ser policíaca y demás, y en este caso no lo es. Sí que hay un misterio a resolver por parte de los protagonistas, y tiene ese toque, pues eso, de novela de misterio, sobre todo como está ambientada en Barcelona, la ciudad también tiene un papel muy importante, y juega también pues como esa ciudad misteriosa, ¿no? Bueno, donde los personajes pues tienen que tratar de descubrir qué es lo que pasó en esa misma ciudad décadas atrás, pero no es policíaca como tal. ¿Cuánto tiempo has estado escribiendo la novela? Empecé a los 18 y la acabé este año, o sea que 4 años. 4 años. Es cierto que me ha llevado mucho tiempo, primero porque era la primera novela y también pues tienes que aprender un poco el hábito de escribir y cómo te sientes más cómodo escribiendo y demás, y luego también porque no me he dedicado únicamente a ello, entonces no le he dedicado tampoco todo el tiempo que me habría gustado dedicar, entonces escribía cuando podía. ¿Y qué influencias principales tienes, por ejemplo, a la hora de escribir? El libro que me hizo querer ser escritor es Marina, de Carlos Ruiz Zafón. Hombre, claro, és que es veia latente, això també t'ho diré, això es veia latente, això estava aquí retrogradando, Mercurio, ¿sabes lo que digo, no? Porque, bueno, Barcelona siempre ha sido como una parte muy especial para mí y Marina en este caso pues pasa en Barcelona también, y el tipo de historia pues me cautivó, entonces la leí siendo adolescente, tendría 14 años, y dije pues algún día yo quiero escribir pues algo que haga sentir a la gente lo que sentí yo al leer a Marina. Y la principal influencia pues es bueno, Marina en sí, pero también todos estos libros y películas o series de ese típico grupo de niños que tienen un grupo y una amistad muy bonita y que siempre hay como un misterio que tienen que acabar de descubrir y demás. Pero sí que es verdad que aunque hay un misterio, el trasfondo de la novela es Barcelona y cómo se relaciona con los personajes. Y lo que realmente intento transmitir es ese amor por Barcelona y que los lectores, pues, quien ya conoce Barcelona, pues que pueda leer lugares que ya conoce, y quien no la conozca, pues que conozca una ciudad nueva a través de las páginas del libro. Pero el quid de la cuestión del por qué tú estás aquí en este programa, ¿tú eres de Barcelona? Sí. No, tú no eres de Barcelona. No, ¿De dónde eres tú? Sant Joan d'Espí. Es un impostor. Él Sant es Joan de d'Espí. Sant Joan d'Espí. ¿Y dónde está Sant Joan d'Espí? En el Baix Llobregat.
Ah, no sabia fer una pregunta. No ho sé, és que la gent de ciutat de veritat sou flipants. És que nos interessa tan poco. Però escolta'm una cosa, aquest noi heu dit com es diu? No heu dit com es diu aquest noi? Raúl Gil. Raúl Gil, ho hem dit. Al principi no. Raúl Gil. Pues a mi no m'ha quedat gens clar el nom. Raúl crec que Gil, no. i ha fet una novel·la que es diu com? La ciutat invisible. Això sí que ho heu dit. Això sí que ho heu dit. Sí, això sí. Però que a mi em flipa que la teva primera novel·la estigui en el Penguin Random House. Porque es un Saps el que puto t'ho vull crack, dir? tío. Porque es un puto crack que aquí, en este programa, Farramasaganyes, en aquest programa només ve gent megatop, megatotxa, increïble, emocionant, fantasia. No, filla, digue-m'ho a mi, però que saps el que te passa? Que t'està publicant el sello editorial que deu ser el més gran del món, no o no? Home, Dels grans. Home, Un dels més grans, filla meva. segurament. Sí, sí, si és que... No seré quien yo Vull dir que lo diga, pero sí. Sí. No, perquè t'estic dient que estem aquí fent aquí amb això, que esteu aquí en la cosa aquesta Tàpies, i d'aquí 3 anys o 4 anys, jo vés a saber quan, aquest vídeo direu, esto què és? Saps el que t'ho vull dir o no? Aquí traureu això i aquí et sortiran els matins de TV3 agafant aquest vídeo. Efectivament. Sí, sí, como el programa que descubrió a Raúl. Es broma. Sí. Me Sí, tenéis sí. demasiado estima. Que es muy guay poder traer colegas a programas y que enseñen sus proyectos cuando además van a llegar tan lejos y bueno, ya están llegando tan lejos y ya están tan lejos. Ahora... Y sobre todo que está muy bien que se dé visibilidad a los artistas jóvenes que están empezando y también ya no solamente vosotros, sino en este caso la editorial, que apueste también por gente joven que tiene cosas que contar y que es muy importante darle el huequecito a esta gente para que pueda contar sus inquietudes y todo lo que sienten. Así que gracias. Gracias a ti Y a Penguin también. por venir a la entrevista. Antes de terminar, yo te quiero preguntar así, quiero hacerte una pregunta un poco malévolamente porque ahora estás siendo grabado y ¿tú me darías una copia para sortearla en los oyentes de La Sabionda? Claro que sí. ¡Vamos! Encantado. Muy bien, pues cuando salga La Sabionda, de momento ya tenemos entradas para eso de la primera entrevista que hicimos de la birra y ahora tenemos un libro que sortear. Anem fent números. Molt bé, ¿eh? Cuando salga el libro, que sale en A finales de este mes de noviembre. fantasía, no se sabe todavía cuándo, finales de noviembre, cuando entremos en época Sagitari, sortearemos una copia firmada por el escritor Me siento aquí como si fuera... y dedicada por el escritor, algún lector, pues algún lector, obviamente os tendrá que leer el libro, y algún oyente, gracias, de La Sabionda. Molt bé. Doncs molt bé, em sembla molt bé. A veure què passarà amb aquest llibre, a veure quina reacció tindrem. Tindrem aquí el nuevo Carlos Ruiz Zafón entre nosotras. Ell és igual, ell ja és ric. Ell ja és ric. Ell Penguin Random House, filla, ja és ric. Ell li han pagat $500,000 per fer aquest llibre. O no? Mig vídeo, vinga! Ja t'ho dic jo. Que ni J.K. Rowling, o sigui, va, vinga. Capricornio, Leo, Cáncer, Ariel, Libra, Piscis, Tauro, Virgo, Géminis, Acuario, Escorpión y Sagitario. Bueno, Ferran, és el teu moment. Tens 2 minuts i alguna cosa? Bueno, escolta... Ui, escolta'm una cosa, bueno, què? Què hem de fer? Bueno, doncs res, que venim d'una lluna nova. No has notat aquesta lluna nova? En Escorpí? No soc tu a casa, no noto res. Jo us vaig dir que aquesta lluna nova era com mudar la pell, aquestes nenes que són una mica víveres, com tu, escolta'm una cosa. Doncs res, això, i aquesta lluna nova, doncs el que és aquest mudar la pell, però és que escolta'm una cosa, que ara tenim Júpiter i Plutón, que s'estan aquí unint en banda. I això diràs, i què vol dir? Doncs això ha passat 3 vegades aquest any i aquesta és l'última vegada que ha passat. La primera va passar a finals de febrer, la segona a finals de juny i ara passa una altra vegada, o sigui que tiqui-tiqui. Hi ha gent que ho relaciona això amb el coronavirus, també t'ho diré. Jo amb el coronavirus no ho relacionaré perquè és que, filla, estem cansats de parlar del coronavirus, però bueno, si voleu relacionar amb el coronavirus, doncs bé fareu. A veure, Júpiter i Plutón és un moment de transcendència personal i també és un moment de transcendència col·lectiva. És a dir, que si hi ha manifestacions i hi ha coses aquestes, doncs digueu-li a Plutón què coño està haciendo. I res, bueno, filla, jo tenia aquí preparat una cosa, però és que no me'n recordo de res, vaig borratxíssim, també t'ho diré. I anem a per minut còsmic, no? Sí, dona'm el cronòmetre, que vull controlar-ho al moment. No, perquè, a veure, escolta'm una cosa, a veure... No, a mi no vinguis con tonteries, Sisplau. Però tu digue'm un signe i jo te'l dic, va, fem-ho així. Un signe? Un signe, va. Però m'he de saber jo el 12, amb l'enrotllo... No, tu has de dir fins que s'acabi. Ja, però és que jo no sé quins he dit, no soc tan ràpida. Bueno, jo et diré que ja has dit. A veure, bueno, vinga, va, 3, 2, 1... Sagitari.
Sagitari, doncs mira, comencem la temporada de Sagitari, que és demà, per molts anys, escolta, 21 de novembre, per molts anys, escolta, filla. A veure, una cosa, què t'he de dir? Que miris una mica al final aquesta la sèrie de Pàtria, saps això del perdó, d'aquestes cosetes així, tia, recupera't una mica, perquè aquestes coses del perdó t'ajudaran a començar el 2021. Libra, balança. Bueno, hi ha molta activitat amb els teus signes oposats. Jo sé, balança, ai, de fita, que no ha estat el teu any, i estic d'acord. Però escolta'm, a partir d'ara comencem a preparar l'escenari del 2021, per tant, les coses es posaran una mica a puesto. Mart ja comença a anar directe, vull dir que tu tranquil·la. Géminis, bessons. Bessons que ets tu. Escolta, la luna nova i la conjugació Júpiter i Plutó et marquen aquí un gran camí personal i unes fites aquí que has d'aconseguir. El que te diré també és una mica que ves a lo directe, saps? O sigui, no t'entretinguis amb romescos, o sigui, ves a on has d'anar. Lleó. Bueno, també t'he diré, aquesta lluna nova en Escorpí, no, doncs servirà una mica per redefinir-te, sobretot a nivell allò matern. Diuen que connectes molt amb la teva mare últimament. Ai, que portes més d'un minut? No, ja està. Ho sento, s'ha acabat. Pues Lleó, et fots, és el que vull dir, escolta. M'he distet amb la teva parafenària i amb la teva làbia i amb el teu show. Jo només vull dir, escolta'm una cosa, aquí ho veieu, les coses que escric i les coses que dic, saps el que vull dir? Pues tu prepares millor perquè càpiga tot el proper gol. I ja està, ja ho publicarem al Twitter, la resta de merdes que queden, sí. Perquè la resta d'horòscops tampoc són tan importants. Però no són importants i foteu-vos un brindis, un cubata, un xupita. S'ha acabat. Bueno, pues... fins aquí el programa d'avui del falocentrisme. Espero que hàgiu aplaudit els vostres homes i els homes que tampoc són vostres també, perquè és important, perquè els pobres homes estan tot el dia oprimits, tot el temps preocupats perquè no tenen veu. Ja sabeu aquestes coses que passen i que pels que lluitem, de fet, el moviment de Me Too és Men Too, en realitat. I just wanna freak you. I heard you a freak too. What's 2 + 2?